sóc el Roger Blanes, xef d'aquí de Casa Leopoldo, i us prepararem un plat que recentment hem introduït a la carta, que és un arròs amb colomí i ceps. Per fer aquest arròs ens farà falta els següents ingredients. El colomí, aquests ceps tan macos que tenim aquí, una mica de ceba, una mica d'ametlla i avellana per fer la picada, una mica de vi ranci, arròs bomba del Delta de l'Ebre. Per començar aquest plat hem començat agafant el colomí, li hem tret el que són les cuixetes i les aletes, i això ho hem guisat per un costat amb una mica de ceba, una mica d'all, i després hem mullat amb vi ranci, hem afegit un pèl d'aigua fins que ha quedat el colomí ben tendre. Al final de la cocció li hem afegit una picadeta amb ametlla, avellana, all i el fetge del colomí que prèviament haurem fregit, i li hem afegit a l'últim moment de la cocció el guisat. Per un altre costat, amb aquests ceps i la ceba i una mica d'all, hem fet aquest sofregit, picat la ceba ben fineta, l'hem fet durant molta estona fins que queda ben rossa, hem afegit aquests ceps que hem tallat de forma grossa perquè després en el plat es noti. Noti bé la textura i el gust del cep. Començarem aquest plat, aquest arròs amb colomí, afegint aquest sofregit. Ara el que farem és juntar sofregit de ceps amb el colomí guisat. Aquest colomí l'hem guisat, prèviament hem fregit les cuixes i les aletes a la cassola, les hem reservat, i en aquell mateix oli hem fet un sofregit amb una mica d'all, una mica de ceba, una mica de vi ranci, hem afegit una mica d'aigua perquè ens quedi tendre, i quan ho hem tingut tendre hem afegit una picada que havíem fet amb all, una mica de julivert, uns fruits secs amb mel i avellana i el fetge del colomí. I afegirem una miqueta de vi ranci. Seguim mesclant perquè tots els sabors es mesclin, es conjuntin. I en aquest punt d'ara ja que ens ja ens ha reduït, hi afegirem aquest arròs bomba del Delta de l'Ebre. I seguirem el sofregit amb l'arròs. Per fer un arròs sempre és interessant donar-li un punt de sofregit a l'arròs. Així comença a nacarar-se i empapar-se ja del sabor del sofregit i de tots els ingredients que tenim. Seguim mesclant fins que l'arròs es comenci a quedar transparent. Aquest serà el moment en què li fregirem el brou. Serà important també que el brou estigui ben calent, perquè l'arròs ens arrenqui. Ara que tenim l'arròs que ja ens ha quedat ben sofregidet, mesclat bé amb el sofregit, li afegirem aquest brou de pollastre, un brou de pollastre que hem fet amb una bresa d'all, ceba, pastanaga, porro, una mica de vi ranci, i les carcasses de pollastre les hem torrat una mica al forn perquè ens doni aquest punt de rostit. Afegim el brou calent, que arrenqui l'arròs. I bueno, ja sabeu que l'arròs, aquest arròs bomba, entre 15, té un pèl menys de cocció que un arròs normal. Entre 15 i 18 minuts el tindrem. Bé, doncs aquest arròs ja el tenim al punt de cocció, que ara li queda un puntet de res. Ara li acabarem de ficar la mantega, que serà el remate, perquè ens quedi untuós a l'arròs. Aquest arròs que ja el tenim al punt, hem apagat el foc, deixem que reposi i que acabi la cocció, i aquí en aquesta paella que tenim ben roent, ben calenta, marcarem el pit de colomí. Començarem a marcar el pit de colomí per la pell. A 3/4 de cocció per la pell, i a l'últim moment el girarem. Però el pit de colomí ha de quedar poc fet, com el magret d'ànec. Ens ha quedat ben enrossida per la part de la pell, com ha de quedar, ben cruixent. I per la part de la carn no la farem massa, 10-15 segons. I ja passarem a emplatar. Ja tenim l'arròs que ens ha reposat i ja procedirem a emplatar. I per acabar, posarem aquest pit de colomí que hem marcat. Presentarem així, que hi ha poc fet, i li donarem una miqueta de sal malda a sobre.